Amics, amigues, bona nit. Ja saben, divendres, dia de cafetera, formato express, rapidet. Encara que avui serà, quasi, quasi podíem dir que un monogràfic, perquè tenim ante mosatros el director general d'esports de la nostra ciutat, de Gandia, Marcos Struck o Struck, bona nit, com estàs? Struck, Struck, bona nit. Struck. Struck. El Tuch, ells el deixem estar. Això no, això no, no existeix, és Struck. Doncs pues molts temes sobre la taula, Marcos, i anem ràpidament a menys. Hem dit que serà quasi, quasi un monogràfic, però algun tema sorpresa que mos exigirà també i que voldrem que mos dones la teua, la teua resposta, la teua manera de pensar sobre el tema este. I me un poquitiu més allà de les nostres terres, concretament a Can Boia, a saludar el nostre analista polític, don Alberto Pina. Bona nit, benvingut. Bona nit, Juanjo, i un autèntic plaer estar amb tu i, com no, en Marcos Estruc. Crec que ho he pronunciat bé. Bona nit i endavant. Es va de bo, com diríem, piloto, i així entrem en terminologia esportiva. Marcos, la primera pregunta crec que és inevitable, no? Tu pots ser, eh, crec, que la, el millor aliat dels esportistes. Eh, treballes incansablement per ells, per els clubs, però també podríem dir que eres el millor aliat, sense dubte, del turisme de la nostra ciutat. Bé, nosaltres tenim una aposta ferma des de que vam entrar, que era el binomi esport-turisme. Jo sí que ho tenia en clar perquè, bueno, per avui en dia l'esport maneja moltíssima gent, la gent aprofita les activitats esportives per a fer turisme i bueno, pues jo crec que era una de les opcions que no podien desaprofitar, inclús explotar més allà del que s'estava fent fins a aquests moments en la nostra ciutat. Crec que ho tenim tot, tenim platja, tenim esportistes d'elit, tenim clubs molt implicats en la nostra ciutat i en, la, en el fer activitats, tenim muntanyes, o sea, tenim tot, eh, tota una sèrie de, d'infraestructures per a poder portar endavant tot aquest tipus d'events i, i bueno, pues, impulsar, si sí cap més, encara el, el, turisme a la nostra ciutat. I jo, coneguent com el conec, si tornareu a repetir la pròxima legislatura tindríem hasta neu. És que ja estic convençut. <laughs> sí, la veritat és que han portat eh, events, inclús que bueno, a molta gent li ha sorprès. I, el, sense anar més junt, un dels referents que, que hem portat a la nostra ciutat ha sigut el campionat d'Espanya de ciclocross, que vam portar en gener del 2012, quan és una, una activitat que pràcticament és del nord, eh? no hi eixit mai de, del nord, sempre s'havia fet per la part de, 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 del món d'Espanya, de, de i bueno, pues, ser capaços de portar-lo a Gandia, eh, campionat d'Espanya de ciclocross, per pues, la veritat que va sorprendre moltíssima gent, va ser un autèntic èxit, eh? eh, vam tindre tot un cada setmana entre 3 i 4.000 persones a la nostra ciutat, sobretot vinguent de la part de Galícia, País Basc i Santander, també va vindre molta gent, i jo crec que bueno, pues, això va ser un, una forma de demostrar a la gent que en Gandia sabem fer les coses, estem capacitats per a fer-les i, sobretot, que estem capacitats en infraestructures per a aportar qualsevol event a la nostra ciutat. Jo et diria cosa més, Saben fer les coses bé, perquè sí. fins ara s'ha demostrat. Alberto, el teu torn. Bé, bueno, doncs pues, anem a veure. Jo tinc preguntes pròpies, senyor Estruc, i tinc preguntes també de caràcter general, i sobretot tinc dos preguntes importants que me les han passat uns amics meus esportistes que volen directament preguntar-les a vostè. Per tant, li faig la primera pregunta que m'han passat uns amics esportistes. Senyor Estruc, fan falta noves infraestructures, i el govern del Partit Popular tal volta no ha invertit en infraestructures tot el que deguerà. No creu vostè, senyor Estruc, que el seu govern ha invertit més bé poc en infraestructures i tal volta massa en esdeveniments puntuals? No creu que tal volta hi hauria que modificar algo, eh, la relació d'aixes dos coses? Bé, te, te són coses completament distintes i a la vegada eh, compatibles. Nosaltres hem invertit en, en, infraestructura, hem invertit eh, pràcticament en aquests dos anys, dos anys i mig que portem, prou més de lo que s'ha fet en, la legislatura anterior. Són moments, les partides són completament distintes, no te resabore la partida per a infraestructures, la partida per a, per a events, però en sí que han fet una bona, bones inversions a nivell esportiu, com ha pogut ser el Foriopis, for que bueno, pues sempre estava promès que anava a fer-se, però en sí que vam arribar i no vam ser capaços de fer-lo. Vam fer la coberta de la pista de, central del poliesportiu, que ens bueno, mos ha donat una vida eh, a nivell de que puguen utilitzar les instal·lacions tremenda. Era una instal·lació que en altres instal·lacions cobertes pràcticament no en tenim. Entonces, això ens ha donat, hem ampliat el, el, el tres canxes de baloncesto, de minibàsquet, eh, perquè puguin jugar a futbito, a vòlei, que puguem fer eh, patinatge. Van remodelar totes les pistes de, del poliesportiu també de vòlei i de hockey. Eh, crec que s'ha invertit prou, prou en, en infraestructures. Sí que és realitat que Gandia té una necessitat imperiosa eh, d'instal·lacions esportives. Això és indudable, però ja no són d'instal·lacions eh, instal·lacions noves, sinó d'anar de, de quan a poc a poc eh, les que tenim. De fet, ara tenim una eh, inversió que se va fer, en, sobretot en els vestidors de la pista d'atletisme, perquè la realitat és que en els últims anys el manteniment que s'ha fet de les instal·lacions pues, no ha sigut tot el, el que deguera. Eh, pràcticament hauries d'actuar en totes les instal·lacions. Eh, en aquest moment pues, és exemple, impossible de fer-ho, però sí que anem a prioritzar i en aquest moment pues, creiem que la prioritat més gran que té les l'esport de la nostra ciutat són els vestidors de la pista d'atletisme, perquè la veritat és que eh, los pues, bueno, pues, el tiren una mica darrere i si volgueres també fer qualsevol activitat, la gent quan ve a la nostra pista d'atletisme, sent una de les pistes eh, referència com ha sigut, però pues, el dia d'avui està una miqueta... Jo no vaig a dir abandonar ni deixar, però sí que és de veres que són instal·lacions velles i molt, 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 molt utilitzades. Per tant, anem a fer una remodelació molt important en la pista d'atletisme i se va invertir eh, vora 350.000 euros en tot el poliesportiu. Jo crec que nosaltres estem eh, compaginant el que són els EVs, que no té res a veure en, en, la, en el manteniment de les instal·lacions, i anem a invertir també en, en infraestructures per, que, per anar amoldant o acondicionant les instal·lacions al nivell dels esportistes que tenim a la nostra ciutat. I en aquest cas, Marcos, quan la gent sent parlar de Gandia, ens ha pensa, com bé has dit, en el ciclocross, en els campionats de balonmano, de lo que siga, de grans events, però també treballeu, i això no es veu, i es pensa que és molt important, en, eh, jo diria, les xicotetes coses que fan falta realment, per exemple, ningú havia pensat que en el polideportiu o en el polideportiu de Benigapó fem falta fons, i ho tenim ahir, i ningú li donava importància, però nassos, és que fa falta. Sí, sí són xicotetes coses però, bueno, que no tenen la seva o no li sonen la seva importància, i per a nosaltres és importantíssim. Jo sempre dic que els rocs de Corella, els casos de futbol dels rocs de Corella, que passen ahir diàriament, vora mil xiquets, per dir-te, possiblement sigui molt més, que no hi haguera una font, una simple font, per a que poguessin veure els xiquets. Doncs pues això és trist. O el simple fet de que les eh, oficines del servei d'esports l'accés fora innegable, o sigui, sea, estarà negar a la gent en, minus, en minusvalies o en carrets, perquè tenies que pujar quatre escalons. O sea, porten molts anys aquestes instal·lacions fetes i no són capaços de fer una simple rampa per a que pujar aquest tipus de, de persones. Entonces, pues bueno, sí que se va invertir, se van fent cosetes i a vegades aquestes cosetes xocotetes són les que te fan gran. No? Claro. el que sí que tenim clar és es que lo, anem a fer les coses que necessitem realment eh, sí que tinguin més o menys valor però que per almenys tinguin una utilitat eh, Eh, seria i, necessària. Mos quedem en aquesta frase, senyor Pina. En aquestes coses xicotetes és quan un es fa gran sense ningú xerrar de dubtes, les coses xicotetes, les del dia a dia, són les més importants, les grans coses, doncs pues, quan es puga. Senyor Estruc, la segona pregunta que m'han passat els meus amics esportistes. Les escoles esportives actualment estan gestionades totes per els clubs. Això fa que tal volta, senyor Estruc, pues, vostè tinga unes excel·lents en relacions amb els clubs, perquè això genera uns bons beneficis als clubs. Però el que no està tan clar, me diuen els esportistes, és que el seu departament d'esports controla la qualitat òptima de les mateixes. És a dir, senyor Estruc, Truc, què fa vostè i el seu departament per a controlar la qualitat de les mateixes? Fa tot el que pot o fa la vista gorda perquè prima més la seva bona relació en els clubs eh, que les seues obligacions com a directors d'esports? I li demane, per favor, que me siga molt claret en aquesta resposta. Bé, home, jo crec que per tindre una bona relació en els clubs deu de primar també la bona gestió perquè, si, indudablement, si no tens una bona gestió és difícil tindre una bona relació en els, en els clubs. És innegable que a dia d'avui els clubs estan funcionant bé. Eh, crec que hem, hem crescut en pràcticament tots els, tots els clubs, el, el voleibol. Des que vam entrar amb altres, eh, teníem crec que eren 4 o 5 equipos i han passat a 23 equipos. Eh, crec que aquestes coses no es fan simplement per tenir una, una bona relació. El balmano no ha crescut. El, el ciclisme, un, un esport que en la nostra ciutat ha sigut eh, eh, o en la comunitat valenciana ha tingut molt de valor, pràcticament estava abandonat i avui dia tenim un dels millors clubs de la nostra comunitat eh, valenciana, com pugui ser la penya ciclista de Vinyopo. Eh, pràcticament ja et dic, el, el futbol sala també ha crescut. El patinatge, tenim un club ara de hockey sobre patins que han passat de tindre 40-50 xiquets a tindre en vora 200 xiquets. Jo crec que aquestes coses no es fan per, per el simple fet de tindre una bona relació en els, en els clubs, que m'enorgulleix de tindre una bona relació en, en els clubs. I crec que seria impossible treballar, però ja no sols en, eh, en, com a director d'esports, de, sinó en qualsevol empresa, si tu no tens una bona relació o amb els teus companys o en els teus eh, clients, això, la veritat és que es fa pràcticament impossible portar endavant la teva tasca. Per tant, eh, jo tinc molt clar que tindre una bona relació amb els clubs significa que les coses estan funcionant bé, que la gent està contenta i sobretot que està funcionant. Total, n'hi ha que veure la quantitat d'esportistes i el que ha crescut a dia d'avui l'esport de la nostra ciutat, com pugui ser l'esport escolar. Ahir vam fer una tasca important al principi de quan vam entrar i és de les coses que més orgullós se troba uno, no? de veure que pràcticament el primer any vam incrementar en vora 300 xiquets eh, respecte a l'any anterior, des del 2003 que no es donen aquestes xifres. Jo crec que ahir diu molt no? de la implicació que té el departament en l'esport, sobretot en l'esport eh, escolar, i també donar gràcies a, a, la implicació que han pogut tindre els, els mestres, perquè al final l'esport escolar sempre he dit que per molt que ho no faci, ja, si els mestres no s'impliquen, és pràcticament impossible manejar-lo. És pràcticament impossible, perquè tu no estàs el dia a dia en ells. Eh, M'ha introduït eh, eh, també noves, eh, activitats, com va ser l'any passat, I, i, això sí que podem dir que han sigut pioners en nostra ciutat, eh, l'activitat de platja de l'esport escolar. Jo crec que és important. Si, si penses com un xiquet, sempre que et dic que per a fer les coses porta a l'altre costat i que és el que t'agradaria a tu. A mi de xiquet m'agrada revolcar-me per terra i tirar-me per l'arena, per lo tant, en l'esport escolar jo crec que en la platja deuen disfrutar i ací no va ser, va ser un èxit l'any passat. Pares i, i xiquets mos ho van dir, que estaven encantats. I hi ha cosetes que millorar, que ho tenim molt clar i enguany anem a intentar millorar-les, però tens mm. que buscar eh, al·licies nous perquè la gent s'implique. Està clar que hi ha coses que milloren, Marcos, però si no es fa, lògicament, ni pots millorar ni pots empitjorar. Si Les no fa res, està. des de logo, eh, i ahí no quedat. fallaràs mai. Continuem en, en, els temes amables, després ja entrarem en els més coentets. Perquè ara, per exemple, eh, de tot el que s'ha fet, eh, podríem dir que eh, algú s'ha inclinat més pel ciclisme, altre per al campionat de voleibol, l'altre per el windsurf, però crec que ara ve algo que de moment Gandia crec que no ha viscut mai, és portar el cotiz a la nostra ciutat. Això minejarà durant cinc dies, ojo, que vostè ho sap millor que ningú, de dilluns a divendres, és a dir, que el cap de setmana ja per si funcionarà, a 3, 4 mil, 5 mil persones a la nostra ciutat. I si a vostè els el sotets no li fan un monument, doncs pues que li facin a no sé qui. Bé, Matros, el eh, que sí que també tenim clar, que una cosa són els grans events, ¿vale? que tenen molta repercussió, i després n'hi ha una sèrie de més que a nosaltres ens interessen moltíssims i que ens han anat molt bé, que han sigut els, els events, sobretot d'esport base. Nosaltres hem portat campionats nacionals, eh, perquè, primer perquè són econòmicament molt assumibles, són molt assequibles, són molt, molt barats. Hem portat campionats d'Espanya de hockey, hem portat campionats d'Espanya de tir en arc, de, de vòlei, tots de categoria infantil, cadete, i júnior, perquè aquests arrasten moltíssima gent, I ja no són els participants, els participants... Eh, del taekwondo van tindre 1.200 participants. Multiplica-ho multiplica per, per pares, mares, tios, ties, i més, van tindre que fer-ho en, en tandes, o sigui, sea, que entraren uns al pabelló i els altres quixeren, perquè això si no, no canvien tots. Llavors, això és un tipus de vets, i després són els, els més grans, que te donen una repercussió, i en aquest cas, eh, el haver aconseguit portar la marca Cotif a la nostra ciutat, eh, però la veritat és que... Eh, pa per nosaltres és molt important, per la sí. ciutat és, és molt important, perquè, primera perquè eh, associes la marca Gandia a un event que ja està consolidat. Una marca que a dia d'avui eh, possiblement sigui dels events més eh, referents en, en, en tota la, en, a nivell nacional. Per lo tant, jo crec que és internacional, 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 internacional per supost també. Entonces, jo crec que per la ciutat és molt important. I segon, eh, és de veres que vas a amenitzar l'economia perquè vas a estar vam buscar també eh, consensuat en els hotels pues, bueno, que seria millors de dius de vendes perquè et dones l'opció ah, inclús de que la gent que vinga pugui per ell mateixa eh, quedar-se un cada setmana més, o sigui, allargar aquestes sí. vacances. Pues, anem a, estem parlant de 72 equips, multiplica per jugadors i multiplica per pares i, i mares i àrbits i, i de tot. Per tant, jo crec que anem a tindre una setmana, que és l'última setmana de juny, eh, una afluència de gent a la nostra ciutat i important. Esta setmana també vam tindre una reunió en Bernardo Mendieta, en l'associació d'empresaris de, de la nostra ciutat, de, de, comerciants i de més, perquè volem implicar a, a, tota la ciutat. No volem que sigui un event sols que vagin al futbol i s'acaben, no, no, volem intentar fer una targeta eh, que s'impliquen, que facin uns descomptes i en aquesta setmana doncs, tot el món que compre una entrada per anar al Cotif, pues, doncs tingui que pugui tindre opció a uns descomptes en els comerços de la nostra ciutat. Volem menjar el comerç també. En aquest cas, senyor Pina, simplement en equip, 72 equipets, a una mitja de 15 jugadors, mil i pico jugadors, més el que diu, àrbits, entrenadors, etcètera, etcètera, més pares, mares, i algun que atreu el que vinga multiplicat per 20 euros al dia, compte, Efectivament, un grapa d'euros, un grapa de les antigues pessetes i sobretot el més important serà un èxit deportiu i sense dubtes un èxit turístic, que ja no sé què és el més important, si parlar de turisme o parlar d'esport. Les dues coses són importantíssimes a la ciutat de Gandia. Senyor Estruc, anem a veure, anem a parlar de futbol, natació i bàsquet. Li pregunta primer per el bàsquet i la natació i en seguida entrem en el tema del futbol, que és molt important. Mire, jo tinc admiració per els actuals dirigents del bàsquet. Han, han liquidat un club que uns altres van quebrar i han fet un nou, un club nou, lliure de paràsits i e incompetents. Per fi el bàsquet, senyor Estruc, està en bones mans és a dir, vostè ajuda els dirigents del bàsquet en tot el que pot? Està orgullós orgullós d'estos dirigents o tira a faltar alguna cosa? I parlem també de natació, senyor Estruc la natació és de les coses que més orgull li dona a la ciutat de Gandia i que més ben portades estan. Vostè ajuda tot el que pot també al club de natació i té infraestructures previstes eh, eh, adequades per a la natació en Gandia que tal volta necessita d'alguna cosa més? Bé Eh, el bàsquet, el bàsquet jo crec que el primer que, ha que hauria de fer és, sobretot donar-li les gràcies a, a Mònica Nogaroles, no, no, no. perquè crec que la tasca que va fer l'any passat en un club que estava endeutat fins a hasta les seies i que tenia uns problemes tremendos, va ser capaç primer de fer una transició eh, de liquidar un club en història, eh, però en uns deutes i en uns problemes tremendos a fer un club nou sense alçar la veu, sense crear ningú problema, sense que la gent s'alterara i sense crear ningú debat, ja no eh, eh, en, en, la gent, ni siquiera polític. Crec que és importantíssim i la ciutat deu d'estar molt, molt, molt agraït a Mónica Navarroles per tota la tasca que va fer l'any passat. I sí que és deves que en guany, doncs, nosaltres estem encantats de, de la gent que ha entrat al bàsquet, per el treball que estan fent, per les sèries que són i els rigorosos que estan seguint. Eh, jo m'hauré sentat en ells pràcticament, eh, pues, doncs, home, no te ho vaig a dir totes les setmanes, però sí que tenim prou relació molt, molt, molt a sovint, eh, pues doncs perquè volen portar l'estat última peseta a controlar, volen tindre l'estat d'últim gasto controlat, ara van a jugar la fase eh, d'ascens, i no s'acaba res. Jo crec que l'única forma de, de gestionar un club és és ser rigorosos, sobretot en, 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 els pressupostos, tindre clar què és el que vol la ciutat. Si la ciutat trobes sponsors i trobes gent que t'apoya, doncs pues tindràs per a poder fer millor equip. Però si en aquests moments l'economia de la nostra ciutat és la que és, ja no la nostra ciutat, sinó a nivell general, i les empreses és difícil trobar patrocinadors, eh, ells ho han tingut molt clar, gent de la casa, gent que el pavelló dona gust a anar a, a, veure un partit de bàsquet, està pràcticament ple, quasi tots els, els diumenges, feia temps que, que això tampoc se vea, per tant, Eh, jo crec que la gent el que vol és veure bàsquet, la gent el que vol és veure a la gent de la casa, independentment de la categoria que estiga. Si estàs en, en, en doncs pues en l'EVA. Si estàs en l'EP, en l'EP, té igual. Eh, L'equip estarà on puga, però sobretot les coses ben fetes i ben dirigides. Jo crec que és important eh, la llavor que estan fent els, els actuals dirigents del bàsquet i sobretot eh, molt loable i, i donar-ho l'enhorabona per eh, la tasca que estan fent. En este de cas, no soltant, no soltant les paraules d'Alberto Pina, parlem ara de, de futbol, és un tema un poc més, més coent, Vol, well, més, es, li més escaldat. A la, a la natació. I la natació, bueno, pues, continua pues, en la natació, perquè suposa que anirà a referència a la piscina de 50 metres. Sí, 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 imagina. És una reivindicació de sempre la piscina de 50. Eh, sí que és de veres que actualment, conforme està la ciutat, és pràcticament inviable. A més, ho han parlat moltíssimes voltes en el president de, del club de natació Gandia, que és pràcticament inviable, però per la mala planificació que té la ciutat en el tema de, de piscines. Avui dia estem parlant que té, per una ciutat com Gandia, que té 80.000 habitants aproximadament, té tres piscines. Tres piscines de 25 més una eh, que són per dos mesos d'estiu, com és la de, la de Ros de Corella eh la única windia eh podeu veure la piscina de Palma va estar molt de temps tancada i han diu que juntar se varios pobles per a poder la i donar-li funcionalitat. Eh, les piscines de per sí eh són deficitàries. Eh, si ara tinguen que fer una piscina de 50, tindrien que tancar-les totes eh per a poder eh, fer front a, al gasto que suposa i encara hi havia una altra piscina projectada en el Raval, o sea, no sé com sí, a... no pensaven eh traure el rendiment a, a totes les piscines perquè la veritat és que les piscines de per si són molt costoses, tenen que tindre molt bon acondicionament, hi ha que tindre l'ambient, calentar-les, i la veritat és que el gasto és molt, molt, molt elevat. Però sí que és de veres que en una bona planificació en el seu dia, pues si no hagués fet la piscina al grau i hagués sigut capaç de les dues en el, en el poliesportiu fer-ne de dos a una, de deu carrils... Però això, doncs, això té un nom, pensar. Bé, no, o ser eficient. Sí, però al final tens que veure la realitat claro. de l'esport i de les necessitats de la nostra ciutat. Claro i, i no anar ficant eh, parxes. Els, els al final acaben soltant-se i no te serveixen per a res. Eh, si en el seu dia, de les dues de, del poliesportiu, n'hagueren fet una de 50 metres de 10 carrils, doncs tindries eh, en totes quatre piscines de 25 de 5 carrils. O sigui, sea, donat ús a, on haver cobert totes les necessitats de la nostra ciutat. A dia d'avui és, és pràcticament inviable poder fer una piscina de, de 50. Jo sóc de, des que pensa com vostè, més val una talla de pernil que tres de mortadella. Mm. Bé, eh, tornem en este cas al futbol, que se m'ha quedat a mi pendent eh, el comentari que volia fer-li. Realment ahir pense que som pixavins, és a dir, pixem i fem clotet. Pot ser que tinguem un dels millors camps de futbol, un dels millors estadis de la comunitat valenciana, para, i ara sé que en tiraré molta gent eh, al llom, per a quatre equips de cagarneda. És un dels problemes que tenim a la nostra ciutat i que nosaltres també ho vam treballar des del primer dia. És la, la unificació. Han aconseguit tenir tres tipus d'esports pues, bueno, pues que acabaren ajuntant-se. Jo crec que un dia tindrem en aquests moments eh, quatre equips a la nostra ciutat i que al final eh, realment no pots donar suport a, a tots ells pues és pràcticament impossible. I més, eh, en la situació que, que està en aquests moments el Gandia, la veritat és que ha arribat un moment que el Gandia pues, bueno, té molt difícil la, la continuïtat, està eh, fins al coll de, de, deutes i és pràcticament inviable el club de Gandia a dia d'avui. Nosaltres estem treballant per intentar el que crec que, de, que fa temps hauria d'haver de fet. Inclús els mateixos presidents ho han dit inclús els mateixos polítics ho han dit, però ho han dit en la boca minudeta. Jo crec que a voltes n'hi doncs, ha que ser valent i n'hi ha que sentar-se tots en una taula i prendre decisions que realment siguin bones per a la ciutat. I jo crec que aquesta és una decisió que serà bona per a la ciutat, independentment de qui la tinga que prendre sea, així no, ni la el Partit Popular, ni la pren el Club de Fulgandia, ni el Basi, ni el Playas, ni ningú. És una decisió que la hem de prendre entre tots i entre tots intentar buscar una solució per al bé de la nostra ciutat, perquè al final el tindre un equip potent... Un dia els, els xiquets de la nostra ciutat estan anant a tavernes, estan anant-se a Xàtiva. Crec que és trist que xiquets de, en categories infantils, cadetes o juvenils, tinguin que eixir de la nostra ciutat. Pa... Jo entendria que si anaven a València, a Albacete, a Llevant, I a Real, on fora, claro. però que se'n vagin, en els meus respectes, a Tavernes o a Xativa, perquè tenen els equips en categoria superior que la nostra, diu molt de com està el tema del futbol a la nostra ciutat. Sí, minuts mos queden, senyor Pina, i en este cas, vostè què prefereix ser, cua de lleó o cap de ratolí? Perquè així els clubs de futbol volen ser tots cap de ratolí. Bueno, pues yo utimant molt clar, lo que passa és es que jo són des que pensa que la societat en el seu conjunt té que prendre decisions, com bé diu el Sr. Estrut, però sobretot el que té que prendre decisions és el govern, que és el que té possibilitat d'executar-les. Jo no sé si el Sr. Estrut haurà ha fet tot lo que pot o no. Eh, lo que sí que sabem és es que en Gandia hi ha unes coses que tenien que estar molt clares. el club de futbol Gandia, el de tota la vida Els tres mosqueteros que porten actualment el club de futbol Gandia no han fet més que ruina darrè de, de ruina i no tenen solució a res, i tal volta al Sr. Estrut lo que li ha faltat és la voluntat de tirar -los al carrer, perquè n'hi ha que es començar a tirar el que no val al carrer, és a dir, si no val ser amic de tot el món, perquè al final la ruïna molt la minxem entre els gandienses. Per tant, jo li demane públicament al govern que el club de futbol gandia, per les bones o per les males, el tire al carrer, perquè està de sobre en esta ciutat. I després, una segon cosa, jo li he preguntat als altres dos clubs, al Playas de Gandia i al Gandia Base, jo li he preguntat als seus directius si és això de veres això que van a fusionar-se. I m'han dit els dos lo següent, m'han dit que el senyor Estrus té molt bona voluntat, que és molt bona persona i que té molt bones idees, però que encara té una cosa que és més gran, que és la innocència. I per tant, com encara no s'ha parlat de qui va a presidir el futur club que hi seria deixar fusió, doncs és que ells estan tranquils i van a veure-les caer. A mi m'han dit les dues directives que el senyor Marçal no se'n té que anar, que té que seguir controlant el futbol base, que baix ningú sap que se'n té que anar. I el futbol del Playas de Gandia m'han dit que mentre això no es produeix, el senyor Hidalgo no té que deixar de ser president. Per tant, els dos m'han dit el mateix, que voluntat molta, però que de fusió nada de nada. Per tant, jo li pregunto, senyor Estruc, vostè va prendre més decisions? Vostè està dalt del guindo? Cau del guindo? Algun dia caurà del, dingo, del guindo? És molt bona persona, però fa falta voluntat, senyor Estruc. Bé, eh, sí que és de veres, i nosaltres sabíem que aquest tipus de decisions no han de ser fàcils. Ningú va dir que prendre aquesta decisió eh, fora fàcil i que en, en una reunió ho arreglaríem i ens alçaríem i tots contents i ens donin la mà i encantats de, de la vida. Eh, n'ha de tindre en compte que el que estem demanant és que n'hi hagi dos clubs que a dia d'avui no tenen ninguna necessitat de deixar d'existir. Claro. Això és la primera que n'hi ha que entendre. Això ho hem de tenir tots molt clar. Vale? Eh, I estem demanant-los que perguin la seva identitat per al bé de la nostra ciutat. N'hi ha gent que porta molts anys vinculada al futbol. N'hi ha gent que porta molts anys vinculada a aquests clubs. Eh, per lo tant, la decisió eh, està clar que no és fàcil, per això estem tenint reunions constantment, s'està avançant, hi ha reunions que pegues un pas endavant i n hi ha reunions que pegues dos passos eh, eh, darrere. Però no significa que no s'estiga evolucionant. Sí que és de veres que estem ja en unes fetges que és, ara n'hi ha que prendre ja decisions. Eh, I ja anem a començar, l'última setmana vam tindre ja una reunió i la setmana següent vaig tindre reunió també en el club. Perquè ara sí que n hi ha que exigir ja... Eh, pegar passos endavant i, i que decidisquen i que, és, eh, i que realment demostren la voluntat de tirar endavant aquest projecte. Jo sí que es de és de veres que la ignorància a voltes és, pot ser negativa, però a voltes pot ser positiva. Jo soc, en aquest cas sóc molt positiu i sempre pense que les coses es poden portar endavant. Eh, que és l'únic que pot passar que és? Que al final no, no hi ha unificació, bueno, per almenys ho haurem intentat. Jo crec que eh, si hi ha voluntat per part de tots, eh, es portarà a bon terme. Costarà, arribarem més tard, eh, eixirem a voltes eh, no tot el context que uno desitja, però jo confio en, en les paraules de, de la gent, confio en la paraula de les persones i confio en que aquest projecte eh, continuï endavant i que al final realment tinguin la unificació dels clubs i que en dia n'hi haga un club potent, en el qual tota la ciutat s'identifique i que respalden i vegi ja d'una vegada eh, gent anant al futbol a veure un equip, no que estigui pero, dividida. Però en aquest cas, Marcos, en la mà del cor, eh, el club de futbol Gandia, el Playas de Gandia, el base, la Unió, no serà mai el que ha sigut el, el club de, de futbol Gandia de la seva època. Mai, això ho tenim clar. Això ho tenim clar. O sea, estem dient que anem a perdre una part de la història de la nostra ciutat. Jo crec que això a ningú li agrada. Eh, jo les, les vivències més grans que he tingut a la meva vida les he tingut ací en el, el Club de Folgandia. Per lo tant, eh, clar que no serà mai igual, i es dirà eh, Gandia Club Deportivo, es dirà com no estigui no dir. de què dir, no. però mai tind pot tindre l'essència que ha tingut el Club de Folgandia. El Club de Folgandia és el club que tots mos han identificat. Això eixa, eixa, eixa que tenies tu d'ixer al cap i veure 2.000, 3.000, 4.000 persones, això ja crec que no tornarà a vindre. Bueno, pues és lo que n'hi ha que intentar buscar, per què no? Per què no? En aquest moment, ja torna a dir el mateix, n'hi ha tres clubs. Eh, l'afició està dividida. Si són capaços d'unificar tota aquesta afició, per què no tens que poder portar dos o tres mil persones eh, al futbol dia a dia d'avui, a travegar? Pues per això tens que treballar bé, tens que fer una bona eh, cantera, tens que tenir la gent de la casa en el primer equip, perquè aquests són els que realment arrastren a, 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 als, als, aficionats. als, aficionats. al, al camp de futbol. Per tant, jo et dic, soc molt eh, optimista en aquest sentit. Vaig a continuar seguint-ho, encara que hi hagi gent que això li diga ignorància, però jo crec que a voltes tindre una miqueta d'ignorància fa eh, que les coses les pugues portar endavant eh, a pesar de lo que la gent puga, puga dir. Doncs pues, Marcos, ens ha acabat el temps, mitja hora que ha passat eh, volant, ens han quedat moltes coses en el tinter, tema de subvencions, eh, criteris, però què hem de fer? T'emplacem per a una altra cafetera i, i rematem el tema. Quan vulgueu, no hi ha cap problema. Moltes gràcies per la nit. Don Alberto, gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres, ja ha sigut un autèntic plaer. El senyor Estruc ha demostrat ser molt valent simplement posant-se davant de la cafetera express. No és fàcil i gira iròs i jo li ho agraïsc de tot cor. Gràcies i bona nit a tots. Valen, a I no ens oblidem, optimista, que és molt important en la seva tasca, en la seva feina. Gràcies, bona nit. Bona nit.